Aquest és el primer llibre de màgia editat en castellà, una peça de l'any 1733 que forma part de la col·lecció d'articles de màgia del Miquel Enéas. Dintre del món de la màgia, que és un llibre que és un minguet, aquí tenim el permís de la Inquisició per la publicació del llibre, evidentment en castellà antic, i inclús aquí tenim la data de la publicació. Des dels anys 90, el Miquel guarda tot tipus d'objectes, com cartells d'espectacles de 1911, baralles de cartes del segle passat o caixes de màgia de totes les èpoques. Aquesta, de l'any 1850, encara conserva el llibre d'instruccions. Jo l'afició l'agafo de gran, de veure gent, això sí, sempre m'ha agradat la màgia, evidentment, anant a lo que és actualment el Teatre Llantiol. Aquí vaig néixer. Llavors aquest pis es va quedar un moment que es va quedar buit i els meus fills em van dir: home, per què no col·loques tot allò de la màgia, ho treus de casa, que la mama sí estarà molt contenta. I els meus fills van començar: mira, el capritxo del papa, el capritxo del papa. Vaig pensar que el més pràctic era posar-li capritxo i no fer posar-li un altre tipus de nom. Amb el temps, el Capritxo s'ha convertit en un museu privat. En Miquel hi organitza visites una vegada al mes, que acaben amb un espectacle de màgia. Però fins i tot l'adreça del museu és un misteri, que només es pot resoldre entrant al web www.elcapritxo.org.